Hola! Avui us porto la llegenda de Sant Jordi. Esteu preparats per escoltar-la? Per estar molt atents, farem enrotlla, enrotlla, de Sant Rolla, estira, estira. Hi havia una vegada, en un poble molt llunyà, un castell amb una princesa i el cavaller Sant Jordi. En aquest poble també vivia el drac. Aquest drac tenia molta gana i els veïns li donaven uns animals. Li donaven ovelles, vaques, gats, gallines, conills, s'ho menjava tot. Però un dia es va quedar sense animals i el drac tenia molta gana i li va dir al rei: si no em doneu menjar, em menjaré a la princesa. I amb molt foc, molt ferotge, els va espantar el rei i a la princesa moltíssim. Però va vindre el cavaller Sant Jordi i amb la seva espasa li va dir al drac: drac, drac, no et pots menjar la princesa ni els animals. Et donarem enciams, pastanagues i així podràs viure amb nosaltres. El drac estava molt content i el drac, la princesa, tots els veïns ho van celebrar amb molta música i amb moltes roses de color vermell. Per això el dia de Sant Jordi es regalen llibres i roses. Gràcies! Adeu! Hola a tots i a totes. Comencem amb la primera manualitat. Vale? Aquesta manualitat que us portem pel Sant Jordi es tracta d'una manualitat per fer amb el grup d'edat de nens més petits. Vale? Seria del 0 a un anyet. Vale? En aquesta activitat sí que és veritat que necessitem molt la participació de les mames i els papes. Vale? I en aquesta activitat que ara us ensenyaré, a partir d'una fotografia, vale, es tracta que pugueu fer servir diferents elements que tingueu a casa. Vale? Entenem que no teniu tantes coses com podríem tenir a l'esclat, vale? Però sí que igualment la podreu fer. Vale? Us ensenyo la foto. Vale? Com veieu, en aquesta fotografia tenim una mà, vale? Que seria la que fa de rosa, i si no, ho podem fer també amb el peu. Vale? Aleshores, si teniu pintura, és una bona manera d'experimentar, vale? Pels nens i nenes, que els agrada molt, s'embruten molt, i això també és molt guai pels nens i nenes, i podeu passar una estona molt divertida. Aleshores, es tracta que, a partir d'aquestes dues idees que us donem, la Jessica i jo, si veieu que no teniu pintura, ho pugueu fer amb altres elements, com per exemple agafar la seva maneta o el seu peu i poder fer el contorn. Vale? Ho faríem de la següent manera. Ho posem en un full o en una cartolina, vale? I resseguim el que és tota la forma de la seva mà, vale? I el mateix faríem amb el peu. Al moment de fer la tija, vale? Aquestes tiges que veieu aquí, les podem fer igual, amb paper rebregat, que després el pintem. Ho podem fer amb cartró, ho podem fer també en paper, vale? No cal que tingui volum. I aleshores la cosa és que d'aquestes fulles que surten de la rosa, poder posar Sant Jordi 2020, poder escriure el nom de les persones que hem fet aquesta manualitat, vale? I ara us ensenyarem l'altra manualitat. L'altra manualitat seria pels grups d'edat més grans, vale? En aquests grups d'edats més grans parlem dels nens i nenes que tinguin 1, 2 anys o 2 i 3 anys. Vale? Llavors, en aquesta manualitat, mireu, es tracta de fer un drac, el drac de Sant Jordi, vale? I en aquesta manualitat necessitem una pinça, que serà el cos d'aquest drac, i després necessitem també un paper o cartolina verda. El paper, si és en blanc, el pintem de color verd, i la cartolina directament, si és de color verda, ja la tenim. Aleshores, cadascú fa la forma del seu drac, en aquest cas l'han fet d'aquesta manera, i ja després els ulls, vale, del drac els podem fer
o bé amb gomets, o bé amb un rotulador dibuixant-li, vale? I ja tindríem les dues manualitats de Sant Jordi. Esperem que us hagin agradat moltíssim.